Estem amb José Vicente Atzuara, ell és regidor del municipi de Nules. José Vicente, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, primer que tot, valoracions més que positives de resultats electorals que heu tingut. Enhorabona. Pues sí, moltes gràcies. La veritat és que uns resultats espectaculars, no? Tinc que dir que és la primera vegada que m'entrevistes i que mos coneixem de molts anys. Espero que mos siguin bé, no? Estic molt, molt content de que sigui la nostra primera entrevista al mano a mano. I tornant al tema, pues sí, la veritat és que han sigut uns resultats que han demostrat el treball que s'ha fet, el treball i la implicació d'un alcalde que ha apostat sobretot per la joventut i per l'ocupació. Jo diria que són els grans temes que Mario ha fet per modernitzar la ciutat, per modernitzar l'administració i per fer un Nules molt més avantguardista. Tant Mario com la resta de regidors i companys, pues, hem treballat amb un to dur. Ha sigut una legislatura, estàvem en minoria, hem de pressa amb un to, que és molt important, hem pactat moltíssimes coses, hem dut a terme coses que ningú esperava que poguérem traure endavant en una minoria i que jo pense que és fruit del diàleg, del bon fer del nostre alcalde i de saber que al final això no és un cortijo, com alguns pensen. Això és un ajuntament, estem per a servir a la gent i en ixe leitmotiv han sigut els 4 anys de legislatura. Jo penso que els resultats són el fruit d'aquesta legislatura que hem treballat. Avui s'ha fet, a més, la presentació de tots els regidors. Moltes cares noves hem vist, encara que tu te mantens ahir, i, a més, com diem, estàs al capdavant de moltes regidories diferents. Sí, bueno, l'aposta de l'alcalde ha sigut renovar, mantindre i renovar a la vegada, no? Mantindre, hem continuat 4 regidors, o sigui, 3 regidors i ell, i hi han entrat pues, moltíssimes cares noves. La veritat és que al final som tots part del partit, igual tenia Mario se cansa de dir-ho, que fórem uns o uns altres, però tens que ficar una cara, tens que ficar una persona i en definitiva busques que el projecte comuixca endavant. Tens que tindre en compte també el que cada un treballa, la seva família, se té que tindre tot una miqueta en compte i al final s'ha buscat a les persones que estiguem més disposades a encapçalar aquest projecte. Jo, pues, bueno, m'han tocat consejalies... De pes, per exemple, treball va ser una d'elles i Zenda una altra. Jo crec que també són importants, no una de les més pesades. Sí, bueno, però al final treballant sempre pensant en el benestar dels ciutadans i ciutadanes de Nules, jo penso que podem dur endavant una gran faena. Jo estic convençut, jo he dut la delegació de treball durant aquests 4 anys, s'ha fet moltíssim en treball, hem aconseguit una escola-taller, hem aconseguit un taller d'ocupació, hem aconseguit infinitat de tallers de formació i inserció laboral i en les memòries de lo que és se diu el paro, de l'Encorp i de l'INEM hem treballat moltíssim per aconseguir molt fons. Encara queda molt per fer. Nosaltres duiem en projecte, per exemple, el tema del vivero d'empreses, de donar bonificacions fiscals a les empreses noves que s'establisquen en el municipi de Nules, i això és una miqueta la línia. I en Hisenda pues seguirem treballant com està ara, no? Jo tinc que recordar-me avui de l'anterior regidora d'Hisenda, de Rosa Maria Martínez, que ha fet una estupendíssima labor al front de la regidoria i que jo, pues, per supost, li demanaré consell per a poder dur pues, una faena pues, igual que la duta ella, no? Jo penso que tenim un bon departament d'Hisenda en l'Ajuntament, que ara el que tenim que treballar és per agilitzar, és algo de lo que Mario ha comentat moltíssim, n'hi ha que agilitzar els tràmits, la burocràcia, la paperassa que el ciutadà moltes voltes té que fer per una simple paper en l'Ajuntament és massa i hem de reduir tràmits. Per tant, una de les apostes serà la reducció de tràmits en el que és el departament d'Hisenda, per supost, seguir-nos comprometent a que tota la gent que treballa en l'Ajuntament, que les factures les cobre a 60 dies, que som dels pocs ajuntaments que estem responent en aquesta forma d'actuar i seguir en uns pressupostos el més equilibrats possibles, on hi hagi part de gasto corrent per a seguir desenvolupant totes les activitats que estarà s'ha fet i també la inversió necessària per a dur a terme pues, els projectes que duiem en programa electoral. Jo penso que són conselleries importants, però que no menosprecien a totes les altres, és a dir, tots duem consejalies importants perquè la importància de les consejalies està en funció de la que cada regidor vulgui donar-li o no. És a dir, un regidor pot dur cultura i que passi desapercebuda o pot dur cultura i fer una programació cultural espectacular i que atraure moltíssim a la gent. Per tant, totes són importants. Molt bé, doncs, José Vicente, ens quedem en aquestes propostes i anem a fer seguiment d'esta campanya. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, espero veure-vos per ací i, com t'ha dit, encantada d'estar en una entrevista. Efectivament. Gràcies. Gràcies a vosaltres.